La Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà ha tancat aquest dissabte l'edició d'enguany, arribant un any més als 400 inscrits, xifra que consolida aquest model de formació de qualitat. A més, 2.500 persones han participat en alguna de les activitats obertes a tothom, com ara la conferència de Cluenda que va oferir divendres la periodista i escriptora Ampar Moliner. Amb ironia i humor, Moliner va parlar de literatura, de vins i del món mèdic. Des de l'Associació Universitària de Cerdanya fan un balanç molt positiu de l'edició d'enguany, on han pogut mantenir la capacitat de convocatòria dels cursos més arrelats, així com incorporar-ne de nous, com ara, al curs sobre emergències i primers auxilis. I aquest any hem tornat a passar dels 400, 400 a una. L'any passat vam tenir-ne 397, però és que fa 3 anys vam tenir 412. Per tant, la mitja són 400 matrícules. Tenim una capacitat d'aules, tenim una capacitat de voluntaris, tenim una capacitat de professors, per tant, i un número de cursos. Aquest any hem fet dos cursos menys, i tot i així estem a 400 alumnes. Què vol dir? Que amb algun curs més potser haguéssim pujat una mica. El ràtio l'hem augmentat per aula, però la satisfacció de donar una xifra objectiva física final de 400 matrícules et permet pensar que has fet una bona feina durant tot l'any i mantenir aquesta il·lusió per poder mantenir, crear una nova edició l'any que ve. Una de les apostes d'aquesta 17a edició ha estat la Universitat d'Estiu Júnior, adreçada als joves d'entre 16 i 20 anys. Inicialment es van oferir dos cursos, un sobre educació emocional i l'altre per aprendre a ser dijòquei. Tot i que el segon es va suspendre per falta d'inscripcions, el primer va comptar amb 18 alumnes i per això, des de l'associació, treballaran per oferir cursos atractius per a aquest públic. Convençuts que l'aposta pel júniors, d'obrir les aules al primer i segon de batxillerat, de facilitar-los el coneixement universitari des d'aquí, perquè hi ha les aules que es trobaran enllà, tots els que hem estudiat estudiats sabem que a vegades la nom universitat ens dona. Si podem ajudar a trencar aquesta barrera, a trencar aquest gel des de Puigcerdà i a l'estiu, segur que tindrà el seu èxit. L'any que ve intentarem programar dos o tres cursos una altra vegada. A... Treballarem amb les àrees de joventut del Consell Comarcal i de l'Ajuntament de Puigcerdà per copsar les necessitats reals d'aquests alumnes. El Premi Ausar Vila de Puigcerdà, que reconeix el millor estudiant de batxillerat de la comarca, ha estat per Bernat Palacín Pous, que ha rebut una beca de 1.500 euros. El Col·legi Oficial de Metges de Barcelona ha estat l'encarregat de recollir el premi a Mi